2011. Fornet d'en Rossent, Finques La Clau, Caixa Penedès i Centre Dental Vilanova ens ofereixen la Rua de la Disbauxa de Sitges. Molt bona nit, en directe des de Sitges, des del cap de la vila, a punt de començar la Rua de la Disbauxa, o la primera de les dues de les rues nocturnes que celebra el Carnaval Sitgetà, un carnaval que ja va començar dijous amb l'arribo de Sa Majestat Carnestoltes sota la pluja, però avui el temps no ens ha fallat, ha lluït un sol magnífic i esplèndid tot el dia i per tant estem amb una temperatura de 15 graus i mig, no fa ni tan sols fred, i ja veuen com està el cap de vila, planíssim, planíssim de gent, i és que avui és un diumenge especial, entre altres coses, perquè dilluns, demà, és festiu a Barcelona i per tant ja estava previst l'arribada de molta gent. Per això parlem avui també ara, abans de començar, amb el regidor de Seguretat d'aquí de Sitges, Antoni Caballero. Molt bona nit. Molt bona nit, Carola. Dèiem ara que avui un diumenge especial per aquest festiu de demà de Barcelona, que sembla ser que, bueno, sembla ser, estem comprovant que ha fet arribar molta, molta gent a Sitges. Sí, bueno, aquesta tarda, a la Rua de la Tarda, la Rua Infantil, ja ha tingut moltíssima gent. Aquesta nit has d'esperar que en tinguem moltíssima gent també. Però no obstant, com que era una de les previsions que nosaltres teníem, ho tenim previst i dimensionat amb els dispositius de seguretat que tenim muntats. Com sabem, aquest carnaval ja fa molts anys que és un carnaval multitudinari, un carnaval conegut no només arreu de la comarca, sinó arreu del món. Venen molts mitjans i el dispositiu de seguretat és amplíssim. Un dispositiu de 1.200 persones per les nits de més gruix, diguéssim, de més feina, no? Que són la nit de diumenge, la de dissabte, la d'ahir i la de dimarts, així. Bueno, penseu que amb els tres dies, que són dissabte, diumenge i dimarts, treballaran amb la seguretat dels sitgetans i dels visitants més de 1.500 persones, perquè també tenen que incloure l'esforç que ha fet Renfe aquest any, que ha posat més de 200 vigilants per evitar qualsevol accident a l'estació de Renfe. Estem parlant a més d'una seguretat en la que col·laboren de la maneta molts serveis, Mossos d'Esquadra, la policia local, per suposat, a part del servei del SEM, del servei d'emergències mèdiques, dels bombers. Hi ha un dispositiu, com sempre, al passeig, hospital de campanya. Exacte, un hospital de campanya. Tot això continua, es manté igual. No, no, tot això es continua i es manté igual i es potencia. O sigui, hi ha diverses novetats aquest any, ja les vam explicar. Per exemple, les trucades al 112 entraran directament al CECOR per evitar disfuncions. Hi ha un reforç del tema de les comunicacions amb un vehicle emissor de la xarxa Rescat. S'amplia amb un altre hospital de campanya a la Fragata per qualsevol incidència. Es potencia l'hospital del Club de Mar. Nosaltres treballem ja prèviament, un parell de mesos abans, en tota una sèrie de reunions, planificant el que passarà a Sitges en aquestes tres nits. Intentem tenir-ho tot controlat. El que passa que, com diu aquell, sempre està la llei de Murphy i els imponderables, no? Però intentem controlar-ho tot. Bé, fins ara mai hi ha hagut disgustos grans. Jo, i m'agradaria que fes una primera valoració de la nit forta que va ser la d'ahir dissabte, que és una nit que aquí a Sitges no celebra res en concret, però que cada any rebem molts visitants. Com va anar la nit d'ahir? La nit d'ahir va ser una nit relativament tranquil·la. O sigui, va haver moltíssima gent, molta gent, hi havia un risc afegit que era la no existència de la discoteca, el que ha fet que els locals de Sitges treballin bastant més, hi havia bastanta més brutícia en els carrers, però jo crec que el comportament de la gent que ha vingut ha sigut molt bo. Han vingut a gaudir de Sitges, a gaudir de la festa i a passar-s'ho bé. Els serveis de seguretat, òbviament, han estat, però no s'han tingut que emplear en coses desagradables. O sigui, han estat per atendre els ciutadans i ja està. Doncs esperem que aquesta nit sigui igual de bona que la nit passada, que tot succeeixi amb normalitat i res més, desitjar-li un bon carnaval i una bona feina, perquè en aquest cas tant vostè com jo estem treballant avui. No, home, jo tinc molta confiança en tots els efectius i en tots els responsables dels diferents operatius, tant de bombers com de SEM, com de Mossos d'Esquadra, com de policia local. Són uns grans professionals, tenim la nostra confiança posada en ells, està tot planificat, tot escrit, i llavors l'únic que tenim que demanar és que la gent es comporti correctament i que gaudeixin de la festa. Doncs des d'aquí ho demanem. Moltes gràcies, regidor, i bon carnaval. A vosaltres, bon carnaval. Doncs el que deia, molta gent que treballa a la nit d'avui, dispositiu de seguretat, deia, de més de 1.500 persones, i sobretot, ara el plano aquí que em fa el meu company Vicenç Morando, és per ensenyar, doncs, el que és el carnaval de Sitges, que entre altres és això, disbauxa, és despelote, podríem dir, és
I sobretot, jo volia remarcar que hi ha molts, molts mitjans acreditats. Aquest any, més de 200, 220 mitjans acreditats, i ho veuran vostès si en algun moment podem enfocar al darrere nostre la quantitat de fotògrafs, de càmeres de televisió que venen, fins i tot algunes de Turquia, a cobrir aquest carnaval de Sitges, que és un carnaval famós i conegut arreu del món i que avui enceta la primera de les seves dues grans nits, la Rua de la Disbauxa, una rua que a més es celebrarà i per la que veurem passar prop d'una cinquantena de carrosses, per suposat que començaran amb la carrossa de Sa Majestat Carnestoltes, un Carnestoltes que enguany organitza la colla Matxambrats, que ja fa molts dies que treballa, que viu i que passa el carnaval pels carrers de Sitges. De fet, el veiem ja de lluny. I una colla que de seguida ho veuran vostès en pantalla, aquest any han elegit una temàtica molt autòctona, la temàtica del Garraf. Aquí a l'espera a que comenci aquesta Rua de la Disbauxa 2011, el cotxe de la policia que com sempre obre la rua, al cap de la vila planíssim, planíssim de gent. Aquesta tarda ha sigut increïble la gentada que ha arribat a Sitges, els aparcaments estan tots plens de gent i a més el que dèiem, la temperatura acompanya perquè estem amb 15 graus i mig, altres anys hem viscut carnaval en 3 graus, per tant, ni punt de comparació la temperatura amb la dels altres anys. Esperem aquí al cap de la vila a que comenci aquest carnaval de Sitges, aquest carnaval de Sitges 2011 a la Rua de la Disbauxa, 50 carrosses que ens porten la Societat Recreativa El Retiro, el Casino Prado Suburense, els Independents i després tres colles que van per lliure, en total més d'una cinquantena de carrosses que veurem desfilar en directe des d'aquí, des del cap de la vila, des d'on estem cada any a aquesta casa, la televisió del Garraf, Canal Blau i Maricel Televisió. Veuen que l'ambient, la gent té ganes de festa. Com sempre, el cap de la vila té música pròpia, independent, que ambienta. I el cotxe de la policia que comença a avançar, i això significa que comença la rua, que comença el carnaval de Sitges. De fet, va començar dijous, però sí que comença la gran nit, I amb aquesta música, que de seguida reconeixeran vostès, la colla Matxambrats i el Carnestoltes. Aquí tenen en pantalla el Matxambrat, Sa Matxambrat, Cabrot segon, Carnestoltes de Sitges 2011. Que entra al cap de la vila i demana acció, moviment, aplaudiments. Un Carnestoltes que ve acompanyat de la flora i la fauna del Garraf. De seguida podran apreciar vostès en pantalla la quantitat de bèsties i de plantes típiques d'aquí del Garraf en les que s'ha inspirat aquesta colla aquest any per fer les seves disfresses, entre elles barrejades també algun personatge fantasiós, com un unicorn, però veuran vostès margallons, veuran vostès esquirols, àligues, porcs senglars, els mosquits tigre, que aquests podríem dir que no són autòctons, però últimament, déu-n'hi-do la feina que ens donen els mosquits tigre aquí també al Garraf, i després personatges curiosos, com els vins, la malvasia, el moscatell i el blanc suburb. Arbres, els esquirols, les margallones. Aquest és en Moscatell, el senyor Moscatell. I el carnaval de Sitges que comença amb la colla Matxambrats, amb molta festa. I una de les novetats important, molt important d'aquest any, és que no totes les colles faran aturada al cap de la vila, simplement passaran. És una decisió que han pres les pròpies colles. Aquí tenim en Carnestoltes, anem a veure si podem parlar amb ell. Sa Majestat, com està vivint aquest carnaval, aquesta primera rua de l'extermini? Ja vostè porta uns quants dies, però què tal, com s'espera aquesta nit? Esperem una
nit molt, molt gran. Igual que tota la setmana l'estem portant igual. És algú impressionant. Aquest carnaval que teníem en aquest poble és cada any millor i millor. Que tingui un bon carnaval. Moltes gràcies. I vosaltres també. Gràcies. Doncs aquí veiem Sant Mat Sembrat, Cabrot segon, Carnestoltes de Sitges 2011, que ha decidit baixar de la carrossa. Oh,
retiro. Avui, però, és el torn del Prado, sempre, però, després de Sa Majestat Carnestoltes. I, com sempre, la primera de les carrosses del Prado, doncs, porta l'emblema d'aquesta entitat, el gall. També el Carnaval de Sitges 2011. I enceta així el Prado, la Rua de la Disbauxa. Des d'aquest cap de la vila i a punt per entrar a la colla els que no veuen. Una colla veuran també multitudinària, molta, molta gent, i que van disfressats de King Kong.
al cap de la vila entrant, ja al cap de la vila, la colla Smile, creada l'any 2009, 23 components. La temàtica és Air Carnaval. Veuran que són hosteses de vol i hostesos de vol. Molts dels components d'aquesta colla Smile formaven part de la colla S'ha de veure i anteriorment la colla Ja t'ho diré. I ens diuen que el viatge és com un carnaval, que tens il·lusió mentre el prepares, tens il·lusió mentre el vius i tens il·lusió recordant-lo durant molts dies. I ens diuen que somrient, per tant, d'aquí en nom de la seva colla, Smile, aquest sembla que sí que faran coreografia al cap de la vila. Benvingut al Fly Cap. Nado by the colla Smile, con destination, yo que sé, Happy Fly. Destination unknown, known, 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 known. Les habla el comandante Marco Paquetti. Vamos a sobrevolar una zona de turbulencias. Les rogamos abrochen las braguetas. Thank you and smile. Destination unknown. Thank you.
el manga. Aquí els tenen en pantalla. Des del juny ens diuen que treballen. I també ens porten coreografia. La colla Quemesla del Casino Prado Sobrense, que han fet així la Rua de la Disbauxa de Sitges 2011. Han decidit fer l'entrada a baix al carrer fent la coreografia. I atenció perquè ve ara una de les colles més espectaculars que participen des de l'any 2002 al Carnaval de Sitges. És la colla Carnavalia. La formen 25 components i la temàtica aquest any és el Moulin Rouge de París, Le Grand Cabaret du Monde. Treballen des del mes d'octubre i ens han preparat una coreografia segur que espectacular. Fixin-se en els detalls de les disfresses perquè cada any Carnavalia ens sorprèn amb les seves plomes, les seves lluentons. No s'estan de res. S'han inspirat en aquesta emblemàtica sala de festes Moulin Rouge de París. De fet, diuen que han rebut especial informació d'aquest cabaret parisenc. És una colla que ja ha tret al carrer de Sitges dues reines del carnaval i tres reines infantils. Comença la coreografia de Carnavalia. Her name was Lola, she was a showgirl, with yellow feathers in her hair, and her dress cut down to there. She would meringue and do the cha-cha, and while she tried to be a star, Tony always standed by. Across a crowded floor, they worked from 8 till 4. They were young and they had each other, who could ask for more? Blau Copa, Copacabana, le coin le plus chaud de la Havana. Thank you.
anniversaire, c'est formidable. Pour fêter son centenaire, c'est formidable. Il a toujours tout pour faire, c'est formidable. C'est formidable. Prendre soin de sa moulin, c'est formidable. Faire un prince à mille grains, c'est formidable. Pour hier et pour demain, c'est formidable. Suposat el públic del cap de la vila, un carnavalia que ens ha transportat fins a París, fins al Moulin Rouge. Han pogut veure i apreciar vostès el detall dels barrets que porten tots els participants d'aquesta colla, amb una torre Eiffel plena de Swarovskis ben brillant, les plomes i les lluentons mai falten a Carnavalia. I de París marxem cap a una setmana de la moda, perquè la colla Noviembre, un grup creat l'any 2005 i format per 35 persones, ens presenta un Alien Fashion Week, la setmana de la moda alienígena. De seguida veuran vostès com entren al cap de la vila aquesta colla. Veiem aquí ara, per exemple, el que els deia abans, la quantitat de mitjans acreditats, 220 mitjans, que fan connexions en directe avui per diferents canals nacionals, internacionals, per retransmetre aquest carnaval sitgetà. I ara sí, els alienígenes, això sí, ben fashions, aquesta setmana de la moda alienígena, amb el grup Noviembre, entra al cap de la vila. Ens plantegen una passarel·la còsmica. Han fet servir material reciclat, i és una colla que ha inspirat el seu nom, Noviembre, en el famós grup de teatre que sortia a la pel·lícula Noviembre. És una colla especial perquè aquí el que ofereixen és una temàtica i cadascú fa la seva pròpia disfressa en funció d'aquesta temàtica. Per tant, podem veure gran varietat d'alienígenes. Noviembre, que també aposta per passar pel cap de la vila, no aturar-se. A punt d'entrar al cap de la vila, la colla Panxamples, creada l'any 2001. La temàtica
disfressa és un institut americà. Ens diuen que porten massa temps treballant i és que l'esforç per preparar el Carnaval de Sitges és molt intens. I avui veurem com entra una banda, l'alumnat i el professorat, un grup de gospel, la Fraternitat Negra i el futbol americà. I aquí ja tenim la banda amb les majorets típiques de l'Institut Americà. Institut Americà de la colla Panxamples. Que sembla que avancen pel cap a la vila, però tornen enrere. I ara fan un homenatge a un programa de televisió que veiem tots o molts al migdia, a les tardes, que reconeixeran vostès, on fan uns gags similar al que estem veient en aquest moment al cap de la vila. Tots els personatges d'un institut americà moltíssimes vegades en les pel·lícules. A la carna! Format per la colla Panxamples. No falta de res, eh? Ni tan sols el venedor de hot dogs. Que aquí els tenen, hot dogs de veritat. La gent està com boja. Perquè és clar, igual hi ha algú que no ha tingut temps de sopar. Papa l'Amèrica. Carnaval 2011. Fornet d'en Rossell. Finques la clau.
Caixa Penedès i Centre Dental Vilanova ens ofereixen la Rua de la Disbauxa de Sitges 2011. Fornet d'en Rossent, Finques La Clau, Caixa Penedès i Centre Dental Vilanova ens ofereixen la Rua de la Disbauxa de Sitges. País de las maravillas. Components de la colla Carrusel, una colla creada l'any 2002, 36 homes, 60 dones, amb una temàtica de la disfressa, que és foc i aigua. Treballen des de l'octubre i també ens han preparat una coreografia per aquesta Rua de la Disbauxa de Sitges, en directe al cap de la vila. Take my.
Montserrat Fajardo pels maquillatges que, com veuen, llueixen la mar de bé. Cucharita, cucharón, cuchara, cucharita, cucharón, arriba.
que demanen que l'Alicia Fernando segueixi sempre amb elles. Una fantasia de liles, molt jovenetes, desafiant les baixes temperatures. I amb una coreografia també molt treballada. Barbra Streisand. It's a kind of magic. I a punt d'entrar al cap de la vila, la onzena de les colles del Prado, el club d'esquí, i la música ho diu tot. 10 minutets per les 10 de la nit. God knows.
fotografia espectacular de les Maracullà. Aquestes 28 noies que enceten així la Rua de la Disbauxa de Sitges. Treballen
en aquesta disfressa. Una colla simpàtica, original. Diuen que no necessiten presentació i és veritat, tothom espera els Llantos cada any perquè munten el seu show i ens fan riure d'allò més. Aquest any amb un gimnàs clar, transparent i unisex. Amb una fantasia de foc aquest any. Tanto amb el cable, eh? Amb un gorro dissenyat per l'Antonio Pinto. I una
colla que celebra 20 anys. Fantasia del foc. Una colla que cada any també llueix més. Un home
dones amb una fantasia africana, ja que... Thank you.
grup independent és la colla Efecto, creada l'any 2000. 14 persones formen aquesta colla i la temàtica són vídues alegres. I una música que, si sona la megafonia bé al cap de la vila, segur que ens animarà, perquè no és res ni més ni menys que el Bad Romance de Lady Gaga. Van
van de pirates. Que a més volen donar una salutació a la Judit perquè ha tingut un accident i no pot estar amb ells avui. Així que des d'aquí li desitgem que es recuperi molt aviat. És la colla Saco, en directe al cap de la vila de Sitges. Naval 2011. Fornet d'en Rossell, Finques La Clau, Caixa Penedès i Centre Dental Vilanova ens ofereixen la Rua de la Disbauxa de Sitges. 2011. Fornet d'en Rossell, Finques La Clau, Caixa Penedès i Centre Dental Vilanova ens ofereixen la Rua de la Disbauxa de Sitges. Continuem al cap de la vila amb les colles del grup Independents entrant en aquests moments els membres de la colla Makokis, una tribu maia, 52 components.
amb els Makokis farà tot just darrere d'ells entrada l'última de les colles del grup d'independents. És la colla Bon Rotllo. Creada l'any 1998, 41 components. I mentre la carrossa de Makokis avança, aquí els tenen els tigresos, els tigres i les domadores, que és la temàtica que han elegit la colla Bon Rotllo. Per tant, fa molts i molts anys que participen del Carnaval de Sitges. 31 components i aquest any amb una fantasia de Pirates del Caribe. I amb una cançó molt i molt carnavalera, Quin mare de Celia Cruz. Yeah.
Aquest barri emblemàtic i tan participatiu en tot el que fa i celebra Sitges, també en el carnaval, un clàssic del carnaval sitgetà, que aquest any han elegit el tema dels pirates com a disfressa. La salsa de Xató, que abandona el pa al cap de la vila, comença així ells, comencen així ells la rua de la Disbauxa, tiraran carrer per allà des de baix, baixaran per Bonaire, el Passeig, l'Avinguda Sofia, i tornaran aquí al cap de la vila. Per tant, per ells comença ara la nit, la festa. Nosaltres ja portem una estoneta, una hora i 40 minuts en concret, en directe des del cap de la vila, retransmitint aquesta rua de la Disbauxa. I com la salsa del Xató, hi ha una altra colla tampoc vinculada a cap entitat, però que cada any participa al Carnaval de Sitges, en concret ho fa des de l'any 1995, i és el Club Natació Sitges, que farà entrada al cap de la vila a mida que avanci aquesta carrossa de la salsa del Xató. Qui els tenen? Vint components. I el Club Natació Sitges sempre també amb ploma, lluentor i, per suposat, coreografia. Demanen civisme, cosa que nosaltres també fem des d'aquí. Chan, el futur.
com estan tots intentant captar la instantània, el moment. Que lo cuelguen de una cometa y que luego...
de castigo. Que no sea tan malo y aragán, y sea más bueno contigo. Que le den candela, que le den, que le den castigo. Que se cocine en su vino y que agarre otro camino. Que le den candela, que le den, que le den castigo. Que le den candela, que le den, que le den, que le den. Dile que no sea cretino. Que le den candela, que le den, que le den castigo. El president del Retiro, Antoni Sella, acompanya el tracturista perquè aquesta és la primera de les carrosses del Retiro, per tant porta l'emblema, les noies de Súcar. Arriscada aquest any la disfressa de Súcar, amb aquest mallot que sembla que vagin pràcticament despullades, amb un body painting realitzat, com dèiem, per l'artista Robi, l'autor del cartell del Carnaval d'enguany també, i entrant al cap de la vila la colla Papa Rus. Des del 1989 que hi participa, 58 components. Pirates i corsaris és la temàtica, en Jani Omarti que s'ho mira des del balcó. A la meva dona, Marta, i a la meva filla, Laia. Aquí algú que enyora a la filla i a la dona, tot i participar avui al Carnaval de Sitges, en Lluís Martínez, David Martínez, perdó. Thank you.
39 components i volen fer un record especial al seu cap de colla, en Titi, que malauradament ens ha deixat, però que ells diuen que sempre hi serà els seus cors. A més, aquesta colla celebra també 20 anys, així que està d'enhorabona. En pantalla, la colla Disbauxa del Retiro. Get up, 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 get up
guapíssimes aquestes noies. També amb aquest aire podríem dir que parisí. Aquí veiem la Sara Aguilar, seguríssim, estic segura que no m'equivoco si dic que el maquillatge és cosa seva. Participen i que omplen el cap de la vila i, de fet,
tota la rua i em veuen aquí planíssima de paperets. Thank you.
o Batalà Energia, composada per la batucada de Sitges amb la col·laboració de l'Escola Olodum de Salvador de Bahia. Naval 2011. Fornet d'en Rossent, Finques La Clau, Caixa Penedès i Centre Dental Vilanova ens ofereixen la Rua de la Disbauxa de Sitges.